De formació? Pues cap. De fet, cap. Fèiem, després, en el Gira Làuria, teníem un quartel a Làuria, i hi havia un pati darrere, aquella casa que fa cantó el 95, del, que, darrere hi havia un pati molt gran, una torre és, avui. Estava davant del col·legi d'advocats. I en allà fèiem allò de Camilles, o sigui, agafar el Camilla, que no va servir per res. No va servir per res, perquè els Camilles està molt bé per portar-los. Però amb un bombardeig, el que anàvem a fer és a treure runa i agafar, molt alts, com sigui això. O sigui que els Camilles, sí, abans, de poc van servir, perquè els que agafaven els havies d'agafar amb el braç. No estaves, perquè amb les pedres i tot, tampoc no eren els Camilles. Jo, pas, si ho veus reportatges, els que portem som, els agafem a braços, fins a... De Camilles, els Camilles van fer servir poc.